Soc l'Amanda Laporte i avui cuinarem quinoa amb cigrons al curri. És una recepta molt senzilla que el que fa és que utilitza el cigró, que és un ingredient molt econòmic, amb una recepta també senzilla, però una miqueta més graciosa de gust del que estem potser acostumats. Podríem utilitzar també algú de peix i algú de carn amb el mateix cigró, però en aquest cas hem decidit fer-la totalment vegetariana, que crec que és una bona opció, que pot funcionar per tota la família i que agradarà a tothom. I ara ja podeu començar a preparar. Us ensenyo els ingredients. El que farem ara és coure la quinoa. La courem amb una miqueta de brou que farà que sigui més sabrosa. La rento una miqueta abans, sota l'aixeta, i ja la col·loquem a la cassola amb una olla que tingui tapa, important, i tirem el brou. Ha d'anar tapada perquè s'anirà evaporant l'aigua, però no massa. Si la deixeu destapada necessitarà una miqueta més d'aigua, de brou o aigua, el que feu servir. I aquí una mica de sal i ho deixem coure durant uns 15-18 minuts fins que estigui ben tendre. Doncs ja he pelat la ceba, que això no té cap secret. I ara, important, el tema de com picar-la d'una manera així rapideta i fàcil. Sempre podeu utilitzar una picadora, però a mi m'agrada fer les cosetes a mà. Aleshores, la talleu per la meitat, que quedi ben apoyada sobre la taula de tallar, i feu unes tires, així, en aquest sentit, sense acabar de tallar del tot la ceba. D'acord? Ara, en el sentit horitzontal, així, fem un parell de tallets, els que us càpiga, sobretot el ganivet ha d'estar ben esmolat, No sé com teniu els ganivets a casa, però és important tenir ganivets de qualitat per no tallar-se. Encara que sembli que el ganivet que talla molt és més perillós, no és així, És el que va cap allà on el dirigim, el que talla bé. I ara posem els ditets així una miqueta, que només toqui contra aquesta part, no ens enganxem els dits, poso així perquè ho veieu bé, i anem tallant a poc. I això ja tindrem una ceba bastant petiteta. I ara veieu, seguim picant així. I com ja veieu, tallem la pastanaga així per la meitat, un cop pelada, i important que estigui ben apoyada a la taula, per no fer-nos mal. I la tallem. A mi m'agrada que estigui tallada així amb trossets una mica grossos, que me'ls trobi. La podríeu picar, si preferiu, tipus la ceba, però així ens trobem algun altre ingredient entre els cigrons i la quinoa que té textura. Doncs escalfem a l'oli i ja podem anar a sofregir les nostres verdures. Tireu primer l'all, però aneu en compte que no es cremi. És important que l'all no estigui massa torrat, si no dona un gust una miqueta de cremat. I la ceba picada, tot junt. I això deixem que sofregeixi durant uns 2 minutets i després tirem la pastanaga. No sé vosaltres a casa quina olor fa, però això té molt bona pinta ja. Sal i una mica de pebre. Això al gust, però el que realment donarà el gust serà el curri. I ara la llet de coco, que també dona un molt bon gust al curri. Aquí també el gust. N'hi ha alguns que són una mica picants i si teniu nens doncs potser serà una miqueta massa fort, però us vigileu. Podem provar primer amb una culleradeta i si ens agrada doncs jo ja em llanço amb 2. I el toc picant, li podeu posar ara o al final, o les 2. Jo li dono un toquet picant perquè aquest curri no pica massa i després al final en el meu plat hi posaré una miqueta més. I ara deixem això que redueixi un pelet abans de tirar els cigrons. Ara només ens faltarà afegir els cigrons bullits i deixar coure uns 10 minutets. I mentrestant, a veure la Georgina que ens expliqui uns consells nutricionals. Doncs sí, Amanda, anem a parlar ara dels cigrons, un ingredient originari de la conca mediterrània.
Els cigrons ens aporten proteïna vegetal, molt important per a aquelles persones que estiguin seguint un estil de vida vegetarià o vegà. És una bona font d'aquesta proteïna. De fet, ens aporta uns 20 grams de proteïna per cada 100 grams de cigrons. També són font de fibra. La fibra ens ajuda a regular el trànsit intestinal i també ens ajuda a saciar-nos. Són també una font d'hidrat de carboni, aquell nutrient que ens aporta aquesta energia que necessitem. I també ens aporten minerals, com el calci, el ferro, el magnesi, el zinc, el potassi. Estan recomanats, per tant, per persones que segueixin aquest tipus de dietes vegetarianes o veganes, però també per totes aquelles persones que vulguin seguir un estil de vida normal i equilibrat, perquè les llegums han de formar part d'aquesta alimentació equilibrada. Els cigrons els podem utilitzar en moltes receptes. De fet, avui l'Amanda ens està fent una recepta deliciosa. Anem a veure com va. Doncs gràcies, Georgina. Sembla que, a més de boníssim, és molt saludable. Tot una sort. Servim primer una mica de la quinoa. Això també ho podeu fer amb arròs, amb arròs o una pasta o algun altre cereal que us agradi, que serà la part així una miqueta perquè ens atipi i ens sentim bé. I ara el curri que hem preparat amb els nostres cigrons tan saludables. I acabarem amb una miqueta de coriandre fresc, les fulletes, i un toquet de picant. Jo no sé si a casa sou de picant o no, però a mi m'agrada molt, perquè vaig viure una època amb mexicans a la cuina i ho feien boníssim i picant. I al principi fa una miqueta més de xoca una mica més, però poquet a poquet es va introduint i a més és molt sa també. Doncs espero que us hagi agradat la recepta. Si us ha agradat, podeu consultar-ne moltes més aquí a YouTube a Condis Life i també seguir-nos a Instagram, Condis Life. Si prepareu la recepta a casa vostra, no oblideu posar la fotografia i etiquetar-nos, que ens encantarà veure-la. Gràcies.